Pues és una aventura apassionant. Per una part, tens un treball que entres a primera hora del matí i a l'hora ja t'han canviat tots els plans perquè van eixir urgències i això, però sobretot és apassionant per el coneixement que guanyes del poble, del teixit associatiu que n'hi ha, de la quantitat d'activitats que s'estan fent, i després és cert que té un punt d'insatisfacció que és quan veus l'administració encara lo complicat que és moure certes coses o iniciar noves activitats, en part perquè és un procediment molt garantista de que tot s'ha de fer bé, però sí que és cert que alguna vegada que passa un paper d'una taula a una altra t'agradaria bufar o agafar-lo tu i fer-lo saltar, no? Perquè és un poquet, però bé, en principi també tenim la sort de que és un govern tripartit on estem governant juntament els socialistes i si se puede, i està funcionant relativament bé. Quan hi ha alguna divergència, però jo entenc moltes vegades més des del punt de vista de criteri polític més que un criteri partidista de bloqueig. Des que encetem l'alcaldia, el projecte més interessant que tenim en marxa és la celebració dels 25 anys de la mostra de pallassos de Xirivella. És un projecte que a poc ha anat creixent en volum i en presència i en acceptació per part de la població. Una bona mesura d'això seria que el comerç local de Xirivella se l'ha agafat com a un emblema propi. Els últims anys ja va promocionar el tren de la Rialla com un element de promoció del comerç. S'han engalanat o s'han vestit de mostra els locals dels comerços de Xirivella. Han sorgit també iniciatives al voltant de la mostra com és l'associació Més Riure o Dones Clowns de Xirivella o l'escola de pallassos de Los Hijos de Augusto. Una de les coses que ha canviat molt, Xirivella som un poble en un pressupost modest per a la població que té, però sí que és cert que la gestió de la Diputació i de la Conselleria ha fet possible que hi hagués una quantitat important de pressupost per a inversions en millores, inversions en parcs, inversions en alguns casos d'aspectes de seguretat que estaven pendents. M'agradaria que tot això pogués estar en marxa i funcionant quan acabarà aquesta legislatura, que al final són molts projectes no excessivament grans, però que sí que tenen una importància notable. També tenim ahir alguna intervenció en col·legis per al programa Edificant, que sí que van tindre una incidència en la qualitat dels centres que havien estat molt abandonats per part de Conselleria, que és la responsable. I és cert que no tenim ningú projecte emblemàtic o gros projecte, però moltes vegades el poble se fa a base de xicotets projectes que van sumant. El govern ha canviat molt en la recepció que ha tingut el govern a l'hora de permetre al teixit associatiu, el fer propostes, el raonar. N'hi ha moltes vegades que n'hi ha propostes que no són possibles, però n'hi ha moltes vegades que se poden materialitzar propostes perquè s'escolta a la gent, o inclús a vegades n'hi ha que escoltar a la gent i dir mira, això en aquests moments no ho podem fer, però ho guardem per a tirar-ho més endavant. I hem sentat les bases d'un canvi de política més oberta, en certa mesura humil, perquè veníem a treballar, no veníem amb grans promeses, però sí avançar, anar sentant les bases d'un poble més participatiu, més obert, intentant que fos un poquet més amable el viure així a Xirivella.